Bon dia. Comencem amb una de fàcil. Ser invisible o poder volar? Em quedaria en poder volar, perquè t'estalvies fer check-ins i aquestes coses. Però jo si tingués un superpoder de veritat, que a mi m'agradaria, és a dir, em passo la teva pregunta pel forro, tocar les persones i poder manar el que jo volgués. És a dir, menja'm el nardo, roba'm un disc de la FNAC. Què esculls? Poder parlar amb animals o dominar tots els idiomes del món? Dominar tots els idiomes del món, tots, absolutament tots. Per poder-me cagar amb diferents llengües amb els guiris que em molesten a la nit, per exemple. Fill de puta, fan thank you. No entenen, perquè el to no... M'agradaria tots els idiomes del món, que deuen ser molts els idiomes. Quants idiomes hi ha al món? Com a mínim 10, més de 10. Anar al comiat de solter del teu fill o acompanyar el teu avi a un peep show? Acompanyar el meu avi a un peep show, però infinitament. Avi, entri al Glory Hall, entri! Avi, peep show. Jo, el meu fill, sobretot les meves filles, que no tinc, de moment, jo no vull saber res del que fan en horitzontal. No, ho passaré fatal, la meva filla. Segur que surt amb un quillaco. Els convidaré a pollastre i els diré què vols. Cuixa o patxuga? Si no respon ala, se'n va de casa. Què tries? Guanyar un Goya per una pel·li boníssima o un Òscar per una pel·li de merda? Un Òscar per una pel·li de merda. Per això és un trunyo. Ja, però mira, m'entens o no? Mira. Leonardo, com estàs? Bé. És que res per viure allò, perquè deu ser molt surrealista, no? Allà, sí, ha de molar dir que tens un Òscar per lo que sigui. Hi ha gent que té Premis Planeta que es podien cremar els llibres. Saps què et vull dir? Però té un Premi Planeta, que li quiten lo bailao i lo cobrao, no? Fer enfadar Groucho Marx i tenir-hi una bronca o fer riure Scarlett Johansson i tenir-hi un polvo? Fer riure Scarlett Johansson i... No m'importaria tornar a fer l'amor amb ella. Viatjar al futur o viatjar al passat? Molt bona pregunta. És la més difícil, Hòstia, és molt bona pregunta. Viatjar a Lesseps, em quedo. M'agrada molt aquella zona. Viatjar a Lesseps. A Lesseps el temps es congela, Solà. Lesseps és una meravella d'espai a Barcelona. Per tant, et diré... Viatjar al futur. Amunt o avall, dreta o esquerra, gats o gossos, sal o pebre. I és molt greu, això. Dilemes ben negres.